estem arribant al festival Barri Filmeig Festival, un barri fet a Valldoreix, i veiem doncs, que hi ha bastanta concurrència. Estan baixant a les actrius. És tot un esdeveniment al barri, no? Totalment. Collons. Esdeveniment internacional. Estàvem esperant tot l'any. Bueno, què és el BAF? Doncs el BAF és un festival de vídeos, de filmets, lliures i amateurs. I llavors hem ajuntat una mica tot el barri de Collserola, el que ocupa Sant Cugat, i bueno, inclús tenim vídeos també de fora, i la gent que vol porta la seva creació, que no ens importa la qualitat, però i es favoreix la creativitat, i llavors qualsevol tipus de vídeo es pot portar aquí, es projecta, la gent del barri el veu, i llavors hi ha una votació i hi ha uns premis. No, l'any passat va tenir molt d'èxit, em sembla, jo vaig assistir-hi. Aquest any heu incorporat alguna novetat, és el mateix format? El festival ha crescut en l'espai, ja es veu que hi ha una convocatòria molt més gran, i hi ha molta més gent, i més bon temps. Quin contingut hi ha una mica aquest any? Què us ha... Bueno, aquest any hem rebut una varietat important de vídeos. Hi ha un espagueti esquimal, així reivindicatiu contra el fracking. Després tenim un vídeo sobre la força de la naturalesa, vídeos així profuns. Tenim vídeos absurds de penya fent el tonto. Superriure i bueno, una mica de tot. Un vídeo, ens ha arribat un vídeo de Mèxic d'un antic habitant del barri que ara està a Mèxic. Ha fet un curt molt guapo. Una mica de tot. A Sant Cugat bueno, hi ha un auditori, segurament hi ha subvencions, però què s'està potenciant aquí al barri? Una mica l'autogestió cultural. Bueno, tu has presentat un curt, no? Quines expectatives? Hòstia, bé, anem forts. Què, heu votat ja? Sí, hem votat. Bueno, es pot dir o és secret? Sí, jo dic Carmencita i Arbre. Amb el premi a la millor direcció, no està present, crec, però és Chango Pons per... Buenas tardes. ¡Bravo! Singing sweet songs.